Hola, ¿qué tal? Els contes de Hoffmann de Jacques Offenbach, un compositor francès que va escriure més de 100 operetes, però sempre va somiar en aconseguir un gran èxit en el món de l'òpera, i el va trobar precisament amb els contes de Hoffmann, una òpera amb una música extraordinària. Llavors, estic segur que aquest serà un dels plats forts de la temporada, per tres raons: la música, els cantants i el director d'escena. Comencem per la música. Escolteu això. És la famosíssima barcarola Belle Nuit, una melodia que tothom recorda gràcies a la pel·lícula La vida és bella de Roberto Benigni. Música preciosa. Parlem ara dels cantants? Sí? Doncs vinga, pareu atenció a aquesta soprano. És la soprano francesa Nathalie Dessé que ha volgut assumir un repte realment difícil. M'explico. El personatge principal, el personatge de Hoffmann, està enamorat d'Estelle. I cada vegada que ell somia en Estelle, Estelle es converteix en una dona diferent. Per tant, el personatge femení està construït per el personatge real d'Estelle i tres personatges imaginaris, que normalment canten sopranos diferents. Per exemple, el primer rol imaginari, el primer personatge imaginari, que és el personatge d'Olimpia, és un personatge molt agut, és pràcticament una soprano de coloratura que ha de cantar notes molt agudes. El segon personatge imaginari, el personatge d'Antònia, és una soprano lírica que ha de cantar passatges com aquest. I el tercer personatge imaginari, el personatge de Julieta, ha de cantar notes molt greus, quasi bé com una mezzosoprano. Per tant, un repte molt, molt, molt complicat. I ara anem a per la tercera raó per gaudir d'aquesta òpera, la producció. Aquestes són imatges de La filla del règim. Segur que molts de vosaltres recordeu aquesta producció de fa un parell d'anys que va ser un èxit immens amb la direcció escènica de Laurent Pellier. Si us va agradar La filla del regiment, també us agradaran els contes de Hoffmann, perquè tornem a tenir la direcció de Laurent Pellier. Bé, ja ho veieu, jo diria que aquest és un regal únic. No només perquè aquesta sigui una de les òperes franceses més famoses, quasi bé tant com Carmen, no només per això. És un regal, sobretot, perquè els cantants han decidit donar-ho tot, especialment la soprano. I recordeu, és òpera, s'ha de viure en directe. Ho vius o no ho vius? Hi sereu? Ens veiem al Liceu.